Bé, doncs, moltes gràcies, benvinguts a aquesta nova i última sessió dels cicles de seminaris web per donar a conèixer el sistema de cooperació líder a Catalunya, tant en l'àmbit rural com avui en el marítim. Soc Alfons Garrido, soc coordinador del món marítim a ARCA i estem emetent en directe des de l'Associació Catalana de Municipis, a la qual agraïm des d'aquí la seva col·laboració. Com sabeu, aquest cicle de seminaris s'emmarca en la presentació d'aquesta jornada euroregional Cooperar per Transformar, que celebrarem a Barcelona els dies 26, 27 i 28 de novembre i que té per objectiu posar en valor la metodologia líder com a mecanisme per respondre a molts dels reptes que han d'afrontar els territoris rurals i marítims avui en dia. Avui tenim una sessió centrada en el sistema vinculat a l'economia blava, on participaran els 5 grups d'acció locals pesquers de Catalunya, més una experiència de cooperació també que han convidat de l'Euroregió. Unes informacions pràctiques, com sabeu, el seminari serà en català, però teniu la possibilitat, l'eina, per a aquells que esteu connectats, de traducció automàtica dels subtítols, que podeu trobar com fer-ho a través d'aquest manual que us vam enviar en el correu on hi havia l'enllaç de connexió. També dir-vos que un cop acabades les presentacions deixarem un petit espai per preguntes i un debat, si s'escau, i us animem a participar també a través del xat que tenim obert, on recollirem totes les vostres aportacions i dubtes. A nivell tècnic, us demanem que silencieu els vostres micros, si teniu problemes de connexió, que apagueu la càmera, i els ponents també us recordem que us assenyiu els 15 minuts que us hem atorgat a cadascun, sobretot que parleu de forma clara, fluida, sense pauses, per facilitar sobretot la transcripció dels subtítols i la traducció d'aquests mateixos, i també informar-vos que aquests seminaris s'estan gravant i que es poden recuperar a través del canal de YouTube d'ARCA i que serà la base sobre la qual debatrem al llarg de les jornades del novembre. Mireia, hem de fer una mica de secretària, si vols passar endavant. Entrem, sense més, per posar una mica de context per a les persones que no sou de l'entorn del líder de Catalunya sobre els sistemes de cooperació, sobre l'estructuració del líder al voltant de l'agenda rural i l'estratègia marítima. Cal dir, també és veritat, que com hem vist en aquests seminaris, el món rural està molt més desenvolupat en termes de cooperació que no pas el món marítim, perquè molts grups que avui tenim són de recent creació i tot just estem començant aquest camí. Just tirar endavant. La cooperació del període vigent estava vinculada a dos grans estratègies, dos grans documents de país, com són l'Agenda Rural de Catalunya i l'Estratègia Marítima de Catalunya, que actuen en aquest sentit com a paraigües de tot el que s'està fent en cooperació. Com diguem, si fem referència una mica a l'àmbit rural, una novetat important, com diguem, que ha impactat en aquesta cooperació és la publicació de l'Agenda Rural de Catalunya, que es va treballar entre 2020 i 2022 amb un procés participatiu molt actiu i ara que ja està aprovada i vigent, és un marc perfecte per orientar els projectes de cooperació dels grups que actuen a l'àmbit rural. Enguany, hi ha 10 projectes de cooperació de la mà dels grups rurals que hem anat desgranant en aquests darrers 4 seminaris que hem celebrat i que donen resposta als diferents reptes identificats en l'agenda rural, com veieu aquí en color verd. S'ha fet molta feina, però sovint el llenguatge que es fa servir o no s'acaba d'entendre o no mostra clarament tot el que s'està fent en aquest àmbit de la col·laboració. Per això, per simplificar aquesta entesa i també per facilitar la gestió administrativa i per facilitar la comprensió de tot l'àmbit, hem agrupat els projectes de cooperació en 4 grans sistemes. 3 d'ells els veieu aquí a la pantalla: sistema agroalimentari, que va ser el primer seminari que vam celebrar, el sistema de comunitat rural, que té a veure amb l'adaptació climàtica i territorial, el sistema econòmic i social, del qual vam celebrar, que és el més gran, i vam celebrar 2 sessions, i avui el sistema d'economia blava que avui presentem. Si us tira endavant. Molt breument desgranem mínimament els diferents sistemes. Com veieu, el sistema alimentari sostenible, hi ha 2 projectes clau que treballen en termes de relleu agrari i la innovació agroalimentària, les infraestructures de suport i l'alimentació col·lectiva.
Els grups desenvolupen eines a través de projectes com ara Gustum i Relleu Agrari, que us convido també a recuperar en els vídeos que trobareu al canal de YouTube. En aquest sentit, des d'Arca, el que fem és intentem enxarxar aquests projectes, posar elements d'innovació a través d'iniciatives com veieu aquí, com per exemple els espais test, la xarxa d'obradors compartits, els escorxadors de baixa capacitat, etc. I una mica enllaçar tots aquests projectes i aquestes iniciatives. Endavant. El sistema de comunitat rural, que va ser el segon seminari que vam celebrar, afronta reptes com ara la generació i creació de comunitats energètiques, temes de mobilitat, el problema de l'habitatge en el món rural o, per exemple, la resiliència territorial. S'intenten estructurar espais de governança per repensar com s'afronten aspectes tan claus com, per exemple, el canvi climàtic des del territori. I ho fan, per exemple, a través de projectes com l'Enfoc 2030, el projecte Rústic o Cal Rural, tot ells també amb el suport del tiquet rural. Per la banda del sistema econòmic i social que dona resposta als reptes 1 i 6 de l'agenda rural, és el més extens dels projectes, dels sistemes, i aborda qüestions molt complexes, tan complexes com el relleu rural, per exemple, el retorn i la detecció de talent en aquests àmbits rurals, els serveis de les persones o, per exemple, una ruralitat des de la perspectiva de gènere. I també vam presentar fa unes setmanes projectes com ara Odisseu, que dinamitza accions per atraure talent jove a l'àmbit rural, Atenea, aquesta perspectiva de gènere, o, per exemple, el Covocat Rural, que és una xarxa i dinamitza espais de coworking en territori rural. Des d'Arca, conjuntament amb els grups, treballem colze a colze, intentem això, establir aquestes taules de treball en termes de mobilitat, d'habitatge, perquè els projectes també tinguin un aterrament més vinculat al territori i a l'acció dels grups. També treballem qüestions com ara els espais culturals, els serveis, els espais multiserveis, per exemple, com s'enfoca, per exemple, el tiquet rural, que aquells que no sabeu és aquests ajuts als emprenedors que volen establir-se i desenvolupar la seva feina en els àmbits rurals. I finalment, i ja per No se sent, oi, ara? No. Me sentiu ara? Sí? Ara sí, perdoneu. Com diem, que els grups són de molt recent creació. Si hem dit que l'agenda rural és aquest instrument que guia l'acció dels grups rurals, l'estratègia marítima, en aquest cas, és el que guia l'acció dels GALPs a l'hora de prioritzar i afrontar projectes que donen resposta a aquests reptes de les comunitats litorals. Com sabeu, aquesta estratègia marítima de Catalunya és aquest document que desplega una governança transformativa basada en la corresponsabilitat, en la cogestió, i que ve a donar resposta a través d'aquests àmbits d'actuació, objectius estratègics i línies d'actuació i accions a una sèrie de reptes, dificultats, objectius i oportunitats en l'àmbit marítim, que se centren en aquests 4 grans àmbits d'actuació, com són una economia sostenible des d'aquesta triple vessant ambiental, econòmica i social, uns ecosistemes resilients i saludables també davant de crisis com ara la crisi climàtica, afavorir o enfortir una ciutadania vinculada al mar i també enfortir i tirar endavant aquesta governança marítima innovadora basada en la cogestió. Com veieu aquí, hi ha aquests 18 objectius, 75 línies d'actuació, 334 actuacions estratègiques, fruit d'un ampli procés de participació col·lectiva que és molt pròpia de la metodologia LEADER. I és aquí on els grups d'acció local despleguen la seva acció, com diguem, per donar resposta a aquestes necessitats. Si a través de la vinculació dels ajuts FEMPA,
mitjançant les seves respectives estratègies de desenvolupament local participatiu, o bé, com el que explicarem avui, cooperant entre ells en projectes de cooperació com els que avui tindrem ocasió de conèixer i que veieu aquí desgranats en internet. Igual que l'àmbit rural, Arca també té el seu paper enxarxant aquests grups amb els reptes del territori, treballant amb el departament per facilitar-ne la coordinació, enfortir l'acció dels grups, facilitar-los la feina i també intentar que l'impacte d'aquests projectes sigui el màxim possible. Avui veurem aquí alguns exemples de cooperació que estan duent a terme, altres que s'estan duent a terme també des de l'àrea de l'Euroregió, dels quals també agraïm que en Pierre Lement avui ens acompanyi aquí per explicar-los. I sense més, passo la paraula a la Mireia Esteve, gerent del GALP Costa Brava, que ens presentarà breument aquest sistema de cooperació en economia blava. Gràcies, Mireia, quan vulguis. Bon dia a tothom. Gràcies primer de tot, Arca, per l'oportunitat d'avui explicar-vos. Fa il·lusió d'estar amb els 5 companys dels diferents GALPs catalans, també amb la nostra subdirectora que ens acompanya i sense la qual, si el departament no hagués cregut realment en els GALP com a eina, com a instrument d'implementació de l'estratègia marítima, doncs no seria possible que estiguéssim avui aquí. Dir-vos també que, a part de nosaltres, hi ha altres tècnics, que en el meu cas la Judit, que també forma part de la Costa Brava, que ens acompanyen en tota aquesta fase de tramitació d'ajuts i també de consensuar projectes de cooperació, que és el que ens ocupa avui. Llavors, jo molt breument us explicaré d'on penja, o sigui, en el marc normatiu d'aquests ajuts de cooperació. Primer de tot, perquè veieu aquesta foto, en el mar hi ha múltiples actors i una mica el nostre repte és de fer-ho encaixar. Veiem aquí una embarcació sostenible, una embarcació que va ser un ajut GALP fa un parell d'anys per persones amb dificultat de mobilitat, acompanyada d'una embarcació d'arts menors. Perquè entengueu una mica, aquesta és la foto icònica del GALP i veieu una mica un dels reptes més importants que tenim a sobre la taula en un mar on el recurs ja sabeu en quina situació està i en depenen els nostres pescadors i pescadores. Llavors, com us comentava, jo el que us explicaré molt breument, perquè m'han donat 5 minuts per fer-ho i crec que és suficient, és l'ordre de la qual pengen aquests projectes de cooperació, és aquest ordre, l'ACC 17/2024, amb un objecte dels ajuts principal, que és incentivar actuacions pròpies i de cooperació dels GALP. O sigui, aquí ja s'agrupa tant la línia A, que és la dels nostres beneficiaris per implementar l'estratègia al territori, com la línia B, que és la de cooperació i projectes propis. Pel que fa als beneficiaris, qui són? Doncs són beneficiaris seleccionats pel departament, que han d'haver signat un conveni de col·laboració i que tinguin mitjans humans i materials suficients. Tot això, aquestes col·laboracions poden ser tant d'entitats locals, fundacions cooperatives, empresaris, etc., com de GALPs europeus, del FEMPA, de confraries i tots els grups rurals també de Catalunya. Llavors, com a acords, com deia, la participació ha d'estar molt reflectida en aquesta memòria, de la qual hi ha també un conveni de col·laboració. Quines característiques tenen aquests projectes? Ho ha explicat molt bé l'Alfons, i són la coherència amb la nostra estratègia, que sigui una acció comuna amb uns resultats concrets, un àmbit social o econòmic, un desenvolupament sostenible d'igualtat i no discriminació, la participació de sectors del territori i que compleixin aquest marc normatiu. Llavors, quin import tenim d'ajut? Aquí tenim nosaltres estipulat els 5 grups d'acció local pesquer, 30.000 euros per aquests projectes de cooperació propis i fins al 100% de la despesa és elegible. Com es fa això? Doncs es fa amb una selecció, que és una comissió formada per personal tècnic i els 5 GALPs, i el GALP que n'és promotor d'aquest projecte és el que assisteix en veu però no té vot. Llavors hi ha uns criteris de selecció, els veieu aquí en pantalla, i són bàsicament que hi hagi una viabilitat tècnica i econòmica, 15 punts, capacitat del GALP són 15 punts més, i l'adequació a la nostra estratègia, que cadascun dels GALPs en té una, són 50 punts. Sempre diguem que volem fer aflorar projectes que compleixin la triple sostenibilitat del mar. Aquests projectes de cooperació pensem que d'alguna manera també han de complir la sostenibilitat social, que hi hagi dones i que hi hagi joves en el projecte, la sostenibilitat econòmica, que no siguin bolets, sinó que siguin realment projectes transformadors que durin en el temps, i la sostenibilitat ambiental. Llavors, ja per acabar, com us deia, en aquesta línia B
tenim dues tipologies de projectes. Aquests 30.000 euros poden ser projectes propis o de cooperació. Aquí he posat una foto i els meus companys explicaran molt bé alguns dels exemples, però perquè veiéssiu, en el nostre cas, un projecte propi que va ser una expedició a Menorca, a la qual es va fer coneixement de l'economia blava del territori, es va conèixer l'aqüicultura, les bivalves, com gestionava el territori el tema de la conservació, el desenvolupament del turisme pesquer com a eina de diversificació econòmica, i llavors tenim aquest altre projecte de cooperació que veieu aquí sota, que es va fer una campanya per xarxes socials amb 3 influencers, que era una cuinera, una esportista i una metgessa, a la qual es promocionava el peix com a aliment de qualitat, per tenir articulacions sanes, una mica els arguments que donem com sabeu, el peix està en una situació molt complicada, realment ha disminuït molt el seu consum i tot aquest tipus de projectes que ens serveixen per augmentar-ne, penso que són molt interessants. Llavors, penso que tenim com a grups d'acció locals pesquers 3 reptes. Hem passat de 2 a 5, que realment Terres de l'Ebre i el GALB Costa Brava teníem una manera de funcionar. Ara integrem els altres 3 GALBs, de manera que hem de treballar conjuntament i aquí ja s'està fent una feina i ara que també ens està ajudant per fer una mica d'estratègia a l'hora de decidir els projectes de cooperació, incorporar més actors. Avui també és com una porta oberta amb els grups rurals per intentar trobar algunes sinergies. Nosaltres tenim, per exemple, Adri, que per proximitat el tenim molt a prop i estem pensant què podria sorgir. I llavors el tercer repte, que crec que aquest és compartit i el tenim tots, és augmentar l'eficiència dels recursos i que realment els projectes siguin transformadors. I ara dono la paraula al meu company, en Joan Alginet, no? No, la Cristina, va. La Cristina. Cristina, si em perdonen, Cristina Badillo, que és la gerent del GALB Costa Brava Sud-Maresme, que presentarà el projecte sobre la millora de la comercialització de la tonyina vermella. Sí, bon dia a tots. Com ha dit la Mireia, els projectes de cooperació el que es pretén és que tinguin un abast a tot el litoral i que, per tant, puguem arribar a quanta més gent millor, no? Amb el cas de la tonyina, el que es va voler fer era intentar, a través del GALB, poder millorar la comercialització de la tonyina vermella que es captura a tot el litoral a través de diferents cofradies i diferents federacions. Mireia, si pots passar, porfa. Us poso una miqueta en context. A Catalunya tenim una flota de 118 embarcacions que tenen llicència per poder capturar tonyina vermella amb una quota total de 56.000 quilos, una miqueta més. I des de la Direcció General de Política Marítima i Pesca Sostenible, amb la Federació Nacional Catalana de Confraries de Pescadors, el que es va veure és que amb els GALBs podíem intentar fer alguna cosa per millorar aquesta comercialització de la tonyina, perquè ens trobem que és una tonyina molt ben capturada, és una tonyina molt bona del nostre Mediterrani, però que potser el preu al que estem venent la tonyina podria millorar. I vam considerar que amb els GALBs podíem fer accions per ajudar a millorar-la. Mireia, dale. Es van plantejar 2 opcions. La primera, es va considerar que certificant la marca de la tonyina seria una opció important per millorar aquest preu de venda. Per fer-ho, la Federació Nacional Catalana de Cofradies el que va fer és iniciar, gràcies a un ajut FEMPA, aquest procés de certificació. Vam tenir diverses reunions amb la gent de MSC que ens van venir a explicar quin era el procediment per fer-ho i realment el que certifica aquesta marca és que és una pesca sostenible, que realment és la que fem, és una pesca artesanal, és una pesca sostenible, però ho hem de certificar i algú ha de dir que ho fem així. La manera de fer-ho és iniciant aquest procés. Mireia. La part 2 és que els nostres pescadors han de seguir per poder tenir aquesta marca certificada, han de fer les coses d'una manera en concreta, es fan una sèrie d'avaluacions i anàlisis de com es capturen les tonyines, de com es tracten a bordo i de més. Llavors, els companys de França, de Satoan, que són els únics en el Mediterrani que tenen aquesta certificació d'MSC, amb els GALB el que van fer va ser contractar els seus serveis perquè vinguessin i es muntessin 3 jornades que cobrien tot el litoral, perquè es van fer a través de les 3 federacions, i el que es va fer és explicar als nostres pescadors que tenen quota tonyina, ells com s'han organitzat, com ho fan,
i ensenyar una miqueta quin és el seu model d'èxit per la venda de la tonyina. Mireia. En aquestes formacions es van separar en dos blocs. El primer bloc va ser una formació teòrica en la que ells explicaven com funcionaven com a cooperativa, com van crear ells la marca i com es manté aquesta marca, perquè té unes implicacions i unes obligacions que s'han de mantenir. Llavors, cada embarcació ha de seguir una sèrie de regles i una sèrie de conductes per anar mantenint aquesta marca. El bloc 2 era una formació pràctica en què una pescadora de França venia i explicava una tècnica que es diu Ikehime, que és una tècnica de com sacrificar les tonyines i com tractar aquestes captures a bordo. Els objectius principals d'aquest projecte és el que us vaig comentar. Per una banda, poder ensenyar als nostres pescadors altres models d'èxit de com fan les coses a altres llocs i que realment els estan funcionant, explicar als nostres pescadors quines són aquestes, com s'ha de fer per poder obtenir la certificació MSC i mantenir-la, i per últim, entenent que aconseguim tenir la certificació, millorar la comercialització i augmentar el preu de venda de les captures. Les següents etapes que estan previstes i que es volen seguir treballant juntament amb la federació i el departament, per una banda, és crear un grup de treball amb els pescadors per poder realitzar aquests tràmits de certificació i poder anar tots a una i preparar tota aquesta paperassa i feinada que comporta. I per altra banda, ja que van venir els companys de Satoan a fer les jornades de formació aquí, fer el retorn i portar els nostres pescadors a Sete, que és on està la cooperativa Satoan, per conèixer de primera mà com funcionen i poder fer inclús la formació pràctica de la tècnica de l'Ikehime. I ja està. I gràcies. Gràcies, Cristina. Ara donem pas a la següent presentació. Xavi, si vols, deixem de compartir Mireia, la nostra pantalla. No ets tu? No, però abans ho veig. I presentarà el projecte d'orientació professional en Xavier Socias, que és gerent del GALP Costa Central. Molt bé. Em podeu confirmar que se'm sent bé i que veieu la meva pantalla, sisplau? Algú? Sí, ho confirmes? L'únic que tens la càmera engegada, em sembla. Sí, se sent bé i es veu la pantalla. Molt bé. Perfecte. Gràcies. Gràcies. Molt bé, doncs primer de tot, moltes gràcies per l'oportunitat d'estar aquí compartint amb els companys dels GALPs de tot Catalunya. Gràcies a ARCA per organitzar aquesta jornada i al departament per donar-nos suport amb totes les nostres iniciatives. Jo el projecte que presentaré es diu Formació d'orientadors pel relleu generacional, cooperar dintre del programa de Cooperar per Transformar que estem avui, i tot i que presenti jo com a GALP Costa Central, aquest és un projecte també de cooperació entre tots els GALPs de Catalunya. Quines són les expectatives una mica per on passarem avui durant la presentació? Bàsicament, què és el que heu d'esperar és veure quina visibilitat, o nosaltres pretenem donar visibilitat a aquest projecte de formació d'orientadors. En un principi estarem uns 15 minutets màxim, no sé com anem de temps en l'escaleta, i faré una introducció, us explicaré els objectius, quin ha sigut el paper del GALP i les aliances que hem generat en aquest sentit, les diferents fases del projecte i com l'hem acabat executant. Primer de tot, el repte del relleu generacional. Aquest repte del relleu generacional, no només com a GALPs ho vam parlar, sinó que el sector és una realitat que està molt patent, és un repte que té en tots els sentits, i aquest maig vam estar a les jornades que organitza la FAMENET de les sessions de treball de tots els GALPs europeus, a Rodes, en concret, va ser el 20-21 de maig, i ens van destacar que a nivell de la Unió Europea hi ha dos grans cavalls de batalla, o dos eixos. Un era la innovació i l'altre era el relleu generacional. Per tant, tot i que nosaltres aquest projecte ja l'havíem presentat i proposat abans d'aquesta sessió del 21 de maig, vol dir que és un problema o un repte
millor parlem de repte. És un repte que no és només nostre, sinó que ja l'havíem detectat aquí i que està extrapolat a nivell de tot el litoral d'Europa. Bàsicament, en què consisteix? Nosaltres ja el departament té un pla d'acció del relleu generacional pesquer de Catalunya, un document que ens va marcar quina és la situació, una anàlisi, una fotografia de quina és la situació. I aquí tenim un breu resum que molt probablement no sigui només d'aquest sector, sinó que sigui compatible amb d'altres sectors primaris, però en concret en el sector pesquer tenim un envelliment clar, que és que més del 58% dels pescadors tenen més de 40 anys. Hi ha hagut una disminució molt significativa de la flota pesquera, pràcticament més de la meitat en els últims 20 anys, i la progressió que hi ha apunta que probablement segueixi una progressió similar en cas que no trobem aquest relleu generacional. Després, vam també detectar que hi ha una sèrie de dificultats d'accés i desconeixement entre els joves a el que és la professió en si mateix i que actualment hi ha un canvi de paradigma de com entrar en aquesta feina. Aquesta és una feina que és molt romàntica, sempre havia sigut, passava a nivell familiar, de pares a fills, com abans s'havien fet amb tots els oficis. El que passa és que avui en dia, 2025, el tema dels oficis ha canviat de paradigma i hem de buscar altres maneres i altres fórmules per poder arribar a aquest jovent més enllà de la feina de pares a fills. Per això hem plantejat aquest projecte. Hem de buscar un altre paradigma de comunicació. I després, dintre d'aquest repte, vam entendre que com a GALPS, Grups d'Acció Local Pesquer, som uns agents claus en la dinamització territorial i, per tant, podem tenir quelcom a dir i quelcom a fer en aquest aspecte. És un projecte cooperatiu. Què vol dir? Doncs, bàsicament, tal com hem esmentat, a nivell de tot Catalunya, tenim el litoral repartit en 5 GALPs, el Mar de l'Ebre, Costa Daurada, Costa Central, Costa Brava Sud-Maresme i Costa Brava. Això implica que tenim un potencial de treball molt gran, sobretot i més quan treballem junts i plegats amb un front comú. I en aquest cas, aquest projecte s'ha liderat des del GALP Costa Central. Vam entendre, evidentment, això hem mirat de transmetre-ho abans, que aquest projecte és un repte que tenim tots com a litoral i per això ens hem sumat tots en aquest projecte. El projecte de formació. En què consisteix aquest projecte que hem aixecat? Bàsicament, l'objectiu central és capacitar els orientadors laborals per promoure el relleu en el sector pesquer. Com hem dit, hi ha hagut un canvi de paradigma a l'hora d'incorporar-se en aquest ofici i, per tant, hem de buscar un canvi de paradigma comunicatiu en aquest sentit. Aquest projecte té una dotació pressupostària de 13.175 euros que està dividit entre els 5 GALPs. Llavors, aquí el que tenim, primer de tot, és a l'hora d'entendre quin és el procés pel qual els joves es poden incorporar al mercat laboral. Actualment tenim a l'esquerra el que serien els joves, que és el públic objectiu final, o aquella persona que pugui ser susceptible de desenvolupar una activitat professional en un sector o un altre. A la dreta de tot tenim la pesca, però veiem que està desconnectada per ara. Entremig, avui en dia tenim uns agents que estan activament treballant, ja siguin oficines de turisme, ja siguin els instituts, ja siguin els centres de treball, ja sigui a través dels ajuntaments en projecció de ciutat, ja sigui a través del SOC, uns agents que són els orientadors o orientadores professionals. Aquests orientadors o orientadores el que fan és que orienten en aquests joves en funció de les seves habilitats, en funció de les seves personalitats, en funció de tota una sèrie d'elements cap a una projecció professional. Nosaltres, a l'hora de plantejar-ho, vam entendre que potser aquests agents que són claus en aquest procés d'incorporació al mercat laboral hi havia un grau de desconeixença sobre el sector pesquer. I per això vam decidir aixecar aquest projecte. Per fer-ho, vam plantejar que, primer de tot, aquestes persones havien de tenir una sèrie d'eines per poder dotar d'aquest coneixement perquè fos susceptible que aquests joves es poguessin incorporar en el sector. Llavors, el projecte de formació té diverses accions claus. Una d'elles és la creació i difusió de materials formatius, material, bàsicament, gràfic i imprès, dossiers, tríptics, pòsters, etc. Un cop teníem això, organitzàvem una sèrie de jornades formatives en cadascun dels territoris GALP
Recordem que això ho estem treballant a nivell de tot el litoral i, a més, hi ha una acció extra que és que d'aquí encara no 15 dies hi ha el Saló de l'Ocupació de Barcelona. Hem aixecat una sèrie de materials, una sèrie de coneixements, hem activat una sèrie d'agents i estarem presents també en el Saló de l'Ocupació per poder difondre i seguir difonent. A més, tot això s'ha fet en col·laboració amb l'Escola Nàutico-Pesquera i una sèrie d'agents locals, com ara explicaré en el que seria l'execució pròpiament. Quins són els resultats esperats? Doncs, bàsicament, el que esperem arrel d'això és que aquests orientadors, aquests agents que posen en unes vies o en unes altres de consecució professional tinguin aquesta formació o, si més no, entenguin quina projecció hi ha com a sector professional o com a futur professional. Tenir materials, com he dit, aquests materials formatius disponibles a tots els territoris perquè aquests agents, les oficines joves, etc., els puguin tenir a mà i puguin ser distribuïbles i, a més, fer una connexió entre aquests agents de formació i el sector pesquer. Les fases del projecte en si mateix. Aquestes fases del projecte, com podeu veure aquí, són, primer, per una primera part, són la creació d'eines, la creació d'aquest material gràfic, tríptic informatiu, un cartell i unes carpetes amb documentació. Se m'ha colat una N aquí. El corrector m'ha fet la guitza, disculpeu. I, a més, vam entendre que havien de ser adaptatives a cada particularitat geogràfica. Què vol dir? Que, per exemple, els llocs, si aquest fulletó té unes adreces a les quals aquests joves s'han de dirigir per poder fer realitat aquesta formació, no són les mateixes les que tenim a la costa central que les que hi ha a la Costa Brava o les que hi ha a Terres de l'Ebre. Per tant, han de ser adaptatives a cada particularitat geogràfica. I, a més, en aquest cas, això ha sigut un aprofitament de material audiovisual que es pot utilitzar per captar l'atenció. Aquesta seria la primera fase, que és aixecar tot el que serien les eines. La segona fase consisteix en fer les jornades formatives que hem comentat. Utilitzem aquestes eines, contactem aquests agents locals, cada GALP a través de la seva xarxa de contactes i creem aquestes jornades formatives que tenen una estructura. Bàsicament, ve un formador de l'Escola Nàutico-Pesquera on parla d'una forma més tècnica del que serien les possibilitats formatives i com s'ha de fer realitat i les diferents possibilitats que hi ha a l'hora de fer realitat aquest camí professional. Després hi ha una divulgació, uns agents que formen part també d'aquesta sessió que es dediquen a parlar més del fet experiencial del que suposa treballar al mar i, per últim, una sessió de networking on ens posem tots en comú i acabem de comentar una miqueta la jugada i acabem d'establir sinergies. Aquesta seria la fase 2 del projecte. Com podeu veure, aquestes són les dues fases que hem fet. Al final, el que tenim són uns agents d'orientació professional formats. A nivell de material gràfic, com podeu veure, hem creat aquesta seria la imatge gràfica, Treballa al mar, descobreix una feina en futur, i a més, aquest seria el cartell, i aquí tenim el que seria el flyer identificatiu. En aquest flyer tenim per la part exterior la part més visual, per la part interior les diferents possibles formacions que hi ha. Fixeu-vos que de l'esquerra, la part exterior, és el que comentava, la part central posem els punts de contacte i cada confraria o cada territori ha establert quins són els punts de contacte específics. No tindria sentit i tampoc ens hi cabrien posar-los tots, tot i que treballem conjuntament. Les sessions formatives, el que he dit, tot el litoral català, 9 sessions formatives repartides al llarg del temps. Ja se n'han fet algunes i en queden 3 o 4 per fer per acabar el projecte. Bàsicament tindrem un pool o un grup de formadors que han estat formats en aquestes professions. A més, participació el 15 i 16 d'octubre al Saló de l'Ocupació de Barcelona, com us he comentat. Per últim, i ja per tancar, reflexió i mirada a futur. Bàsicament, com a reflexions, hem detectat que no ens dirigíem a un públic objectiu genèric, sinó que és un públic objectiu molt reduït. En aquest cas, són agents puntuals que es dediquen només a això. Això ha fet que el que es vindria a dir el target és un target molt concret i específic. Ens ha permès activar diferents agents, perquè ja sigui com a GALP hem contactat amb els ajuntaments perquè a la seva vegada contactin amb els seus departaments d'ensenyament i a la vegada contactin amb els instituts o els serveis d'ocupació o les escoles d'adults o qui sigui, però ens ha permès activar tota una xarxa d'agents, com és la feina
que ja ens agrada fer i que és la nostra fi en els galps. I, a més, hem aplicat aquestes particularitats territorials que comentava. Com a particularitat territorial, per exemple, en el cas de la sessió formativa de Barcelona, es van incorporar altres, com l'Institut de Nàutica o l'Institut de Logística, que també creien que era susceptible que poguessin tenir la seva participació per poder complementar la formació. A nivell de mirada de futur, doncs, bàsicament, la nostra idea és reforçar el paper dels orientadors com a agents de transformació, habilitar-los en aquest sentit, plantejar la possibilitat d'escalar i replicar aquest projecte o reorientar-lo. Ara hem de fer la nostra fase reflexiva interna i valorar aquest fet, però sí que és veritat que ha costat arribar en aquest objectiu tan específic, tan concret i tan petit, per tant, poder aprofitar aquesta base de dades que ara ja tenim. Bàsicament, potser també connectar amb altres iniciatives del Pla del Relleu Generacional de Catalunya, perquè ja n'hi ha d'altres, aquesta n'és una en concret. I, per últim, tinc aquí el que no sé si... Tinc el vídeo que hem fet, que és una cosa molt breu que havíem posat. No sé com anem de temps, al fons. Bé, tranquil. Sí? El que no sé si es compartirà l'àudio. Sí? Provem de posar-lo. Aquest és un petit exemple de 2 minuts que podria ser una possibilitat d'escalar el projecte. Aquest s'ha fet només en concret des de la part de Costa Central, però si funciona podríem mirar de fer-lo anar més enllà. No sé si s'escolta. No s'escolta? Vale. Doncs ara mateix, a nivell de configuració, no sé si hauria de compartir àudio. Qualitat, velocitat, no, aquí no. Més que res perquè el que són realment interessants són... No sé com ho hauríem de fer. És que el que són interessants són les aportacions i els testimonis. Si no s'ha de sentir, igual... Micro. Ui. Escolta alguna cosa? Si tens un enllaç... Prou. Si tens un enllaç, el podem passar pel xat perquè la gent doncs ho farem així. el pugui veure. Sí, millor ho fem així perquè si no són aquestes coses rares que passen amb els directes. Doncs jo compartiré ara després pel xat l'enllaç, us ho mireu en calma, que sapigueu que això és una altra possibilitat de projecció del projecte. I diria que... Un segon, perquè si no... Bueno, i bàsicament acabar amb una mica de frase reflexiva que sense orientació no hi ha relleu i sense relleu no hi ha futur a la pesca. Moltes gràcies i gràcies també a la col·laboració de tots els companys dels Galps per haver donat suport en aquest projecte. I fins aquí la presentació. Gràcies, Xavi. Deixo de compartir. Passem al següent projecte que té a veure amb la valorització o valoritzar l'aposta pel peix de proximitat als restaurants catalans, que està coordinant la Clàudia Maceo, que és gerent del Galp Costa Daurada. Molt bé, bon dia. Com veieu, seguim amb l'objectiu de posar en valor el producte pesquer i el sector pesquer. Passem? Bueno, és un projecte de cooperació entre els 5 galps. Com veieu, a part de continuar mantenint aquest objectiu de posar en valor sector i producte, continuem pensant que els projectes de cooperació tenen més sentit i són més eficients des del moment que ho treballem des de tot el litoral català i, per tant, des dels 5 galps de Catalunya. Però també és cert que aquests projectes no tindrien sentit sense el recolzament tant d'una banda de la Federació Nacional Catalana de Confraries de Pescadors com de l'altra de la Direcció General de Pesca, que són 2 entitats que donen la base perquè això tingui sentit i perquè arribi al públic final.
Vale. En aquest projecte s'ha dividit en tres fases. La primera era la creació d'un segell de qualitat per als restaurants que acreditin treballar amb peix de les llotges de Catalunya. Ara us explicaré punt per punt. El segon és la creació d'una pàgina web que recolzi aquest segell, és a dir, que ens aporti la informació de quins són els objectius, de què busquem, què acreditem i quins són els principis i requisits que volem aplicar. I, finalment, una campanya publicitària que comenci a donar valor a aquest segell. Si nosaltres creem un segell sense un recolzament comunicatiu al darrere, no arribaríem al públic, ni al consumidor final, ni als propis restaurants que hi poden treballar. Passem. Com deia, el primer pas va ser crear un segell, aquesta marca de qualitat per als restaurants, de tal manera que, d'una banda, li donem reconeixement als restaurants que treballen amb peix de llotja i que durant molt de temps estan reclamant aquesta visibilització i reconeixement de treballar amb aquests productes frescos de la nostra pesca extractiva i del marisqueig i que, a més, treballem en proximitat i sostenibilitat de la pròpia pesquera. I, d'altra banda, posem en valor el producte local. És a dir, tenim un gran producte, tenim un gran territori, tenim un gran sector professional i hem d'estar orgullosos d'això i de mostrar-ho. Passem. Quan estàvem buscant aquest segell, aquesta marca de qualitat, vam veure que crear un nou distintiu perdia el sentit i que, per tant, tenir un distintiu de peix de llotja que es treballava amb la pròpia traçabilitat dintre de les llotges de Catalunya, el que tenia sentit és donar-li major ressò a aquesta pròpia imatge. Per tant, vam agafar el distintiu de peix de llotja del departament i, mitjançant un conveni de cessió d'ús, hem pogut fer aquest segell dels restaurants que transformem en peix de llotja amb un subtítol d'aquí i de qualitat. La segona fase ha sigut crear aquesta pàgina web amb una informació fàcil, molt visual, que puguin arribar tant restaurants com consumidors finals. D'una banda, donem als restaurants la informació necessària d'aquest projecte i dels requisits i el funcionament d'aquest segell de qualitat, però també donem la informació al consumidor, és a dir, que tots els consumidors podrien entrar i buscar en un mapa en la seva zona quins restaurants tenen aquest segell i, per tant, a quins restaurants amb peix de llotja poden accedir. Passem. Aquesta és la pàgina web amb un link directe que us puc passar pel xat perquè tingueu, però al final és peixdellotja.cat. Com veieu, és una pàgina web senzilla, amb molta imatge, amb aquest mapa interactiu que podeu veure i on tindrem publicitats als restaurants que s'hi adhereixin. Passem. I, finalment, aquesta campanya publicitària. En aquest cas, és cert que van fer uns cartells, però pràcticament és una campanya digital que ens hem centrat en les xarxes socials, específicament en Instagram, que és aquesta xarxa social amb major funcionament, especialment entre joves, que hem vist que era un dels sectors amb més mancança de consum del peix, segons els últims estudis, i, per tant, el públic també al que volem arribar. D'aquesta manera, amb aquesta campanya, hem fet dues tipologies de publicacions. D'una banda, una vegada més, centrada en restaurants i, de l'altra, centrada en aquests consumidors finals, perquè busquin el segell. D'una banda, busquem l'interès del restaurant per obtenir aquest segell i aquesta certificació i reconeixement i posada en valor d'aquesta feina. I, de l'altra, busquem donar la informació necessària i aquesta traçabilitat que pugui obtenir el consumidor final quan va a un restaurant. Bé, quan nosaltres vam començar amb aquest projecte, teníem aquests tres propòsits generals. D'una banda, com sempre, posar en valor el peix de llotja, demostrar aquest orgull de territori i de producte. De l'altra, seguir la importància d'aquesta traçabilitat, que moltes vegades s'acaba perdent en la cadena de valor. I, finalment, unificar esforços.
D'una banda, unificar esforços dintre del propi sector, és a dir, ens fiquem d'acord totes les confraries de Catalunya per marcar uns requisits i establir unes bases per aquesta certificació, però també per unificar esforços en tota la cadena de valor, ficar-nos d'acord a sector pesquer, confraries, majoristes, restaurants i finalment arribar al consumidor final. Però ens hem adonat que hem arribat més enllà del que buscàvem o que podem arribar més enllà del que buscàvem. D'una banda, sí que és cert que posem en valor el producte i que podem fomentar el consum d'aquest producte local i sostenible, que hem de remarcar que estem treballant amb una pesca professional responsable, que a més estem treballant en producte de proximitat, que redueix l'impacte ambiental, però és que a més estem parlant d'un producte fresc, d'un producte de gran qualitat i amb gran varietat d'opcions, de receptes i del gaudi gastronòmic. D'una altra banda, estem donant visibilitat i suport al sector pesquer, que bé, davant els últims canvis normatius i l'experiència que està vivint el sector pesquer en els últims mesos, creiem que és important que els pescadors professionals es vegin recolzats per tot el territori. I aquest és el sentiment que s'està traslladant. Després, doncs bé, generar aquesta confiança i aquesta transparència al consumidor. És molt important oferir als clients una garantia clara i, a més, unificada en tot el territori, que no hi hagi diferents segells, que no hi hagi diferents criteris, requisits o principis. I, finalment, ens hem adonat que també estem impulsant una imatge gastronòmica, turística i cultural a Catalunya. Tenim una base, tenim una identitat, un patrimoni cultural i gastronòmic i amb aquest segell el recolzem i recolzem els restaurants que amb ell treballen. Bé, doncs ja està, el teu plat, el teu mar. Aquest segell de qualitat l'hem treballat a través del peix de llotja i esperem obtenir el ressò esperat. Gràcies. Moltes gràcies, Clàudia, per aquesta explicació del projecte. I enllaçant el que deies ara de la importància del patrimoni a l'hora de consumir peix i valoritzar el peix, passem a un projecte precisament que posa en valor la recerca i la dinamitació d'aquest patrimoni marítim i pesquer del litoral català a càrrec d'en Joan. Gràcies, Joan. Gràcies, bon dia a totes i a tots. Abans que la gent que ens està seguint des de casa s'adormigui, perquè som conscients que aquestes presentacions tenen una mica de densitat en dades i en informació. A mi sí que m'agradaria contextualitzar una mica, perquè evidentment hem començat, els meus companys i companyes gerents, ha començat la Mireia, soc l'últim GALP en intervenir. De fet, cronològicament podríem dir que som el primer GALP que es va constituir a Catalunya, per tant, per ordre històric i cronològic, acabarem nosaltres. Segurament poc ens haguéssim imaginat, almenys jo, a l'agost del 2016, ara ja ha fet 9 anys, quan per primer cop vaig sentir a parlar dels grups d'acció local de pesca i quan també, en una de les primeres trobades amb la nostra subdirectora Itziar Segarra, en aquell moment cap de servei, vist el que han explicat els meus companys, segurament no n'érem conscients, almenys jo no ho era, de la importància i magnitud que en poc temps, evidentment amb molt de suport i amb molts de recursos, però en poc temps, hem sigut capaços de posar en marxa projectes de la magnitud que han explicat els meus companys. Per tant, deixeu-me, com a viejo del lugar, que posi en valor la feinada que hem fet tots plegats i l'impacte que en el sector i en el país i en la realitat del nostre entorn han tingut els grups d'acció i també des d'una part no menor de la perspectiva de la cooperació. I recordo la cooperació abans del període FEMPA, en la qual només hi havia 2 grups a Catalunya, però que tant la direcció general com els propis grups no van voler deixar els territoris que van des de l'Ebre, des de les Terres de l'Ebre fins a Girona, sense aprofitar-se de la importància de la cooperació i a través d'un element central o d'un actor per a nosaltres també imprescindible, com és la Federació Nacional Catalana de Cofradies de Pescadors, doncs bé, des de Cambrils fins a l'últim poble de Barcelona, limitant en Girona, vam pensar que era molt oportú que tots els municipis pesquers en activitat litoral tinguessin la sort i l'oportunitat de participar de la cooperació. Per tant,
un èxit de projectes de qualitat, d'envergadura i d'impacte per a la realitat del nostre litoral. Possiblement la part menys pesquera, la part menys aqüícola, la part que té menys impacte en la visió productiva de la pròpia pesca és la que em toca explicar a mi, però que per a mi i per als meus companys també, quan vam posar en marxa aquest projecte, tenia una especial sensibilitat i una especial visió d'aterrar, a posar en valor, a protegir, a elevar a una dimensió important el que ha representat la pesca al llarg dels segles. Una part potser menys visible, però que és una part que al final és allò, de perdre els orígens vol dir perdre la identitat. I segurament, en tota convicció, els nostres municipis i el nostre litoral, sense l'activitat pesquera, sense la pròpia feina i acció dels nostres pescadors i pescadores, els nostres municipis serien una altra cosa. I, per tant, ha jugat un paper central perquè ha modelat el territori, perquè, evidentment, ha tingut un impacte a la cultura del nostre litoral, i això ha derivat en un seguit d'un material immoble, material i immaterial, que, sense ser-ne conscients i fruit del progrés i de mirar sempre el futur i de caminar a marxes forçades, moltes vegades deixem pel camí elements del nostre dia a dia i del nostre patrimoni que quan se perden és quan els vols recuperar, moltes vegades fas tard i acabes fent un atemptat a la teua pròpia història. Per tant, un dels elements que pensàvem i que pensem que era important tindre presents els nostres pescadors i pescadores són molt conscients de les dificultats que han hagut de travessar, són molt conscients de que són el que són i, per tant, és un sector molt agraït i quan vam plantejar els nostres òrgans de govern la necessitat d'apostar per un projecte de cooperació, precisament per parlar de patrimoni, sense cap mena de dubte ens van donar el seu suport. Per últim, tot això, si ho sabem canalitzar, preservar i divulgar i podem transmetre-ho a les generacions futures a través de les escoles, a través dels agents que participen a les nostres comunitats pesqueres, doncs bé, no és només una qüestió cultural, sinó que també és una aposta de futur. Lligant això amb els projectes que hem explicat anteriorment, el patrimoni és l'element vehiculador, és l'element catalitzador de totes les accions que poguéssim desenvolupar al nostre país. Per tant, ens vam posar en marxa en treballar en un projecte de patrimoni pesquer i aqüícola. Afegim la part aqüícola, aquí també m'agradaria contextualitzar que no estem parlant d'una aqüicultura industrial, sinó estem parlant d'una aqüicultura majoritàriament associada al delta de l'Ebre, vinculada a la producció de musclo i ostra a les badies del Fangai i dels alfacs, i que aquest projecte, com us he dit, en el període FEM, entre els dos grups existents en aquell moment i la Federació Nacional Catalana de Cofradies. L'objectiu, evident, difondre la cultura i la història de la pesca a Catalunya. Ho vam centrar en 4 accions, això va ser l'any 2022. En primer lloc, una acció compartida de nord i sud, que eren uns contes marítims catalans, explicats per nens, per xiquets i xiquetes, estan als canals de YouTube dels nostres grups. Són contes didàctics que expliquen d'una manera singular i diguem-ne, acurada la realitat de la pesca a Catalunya. En segon lloc, i també coincidint precisament ara fa 2 anys, en la nit de la pesca que se celebrarà demà a Vilanova i que es va celebrar fa 2 anys a les Cases d'Alcanar, en la publicació de les primeres normes pesqueres, un document inèdit de l'any 1700, les primeres normes que havien aparegut a la cofradia d'Arenys de Mar a través del senyor Antoni Marzó Apare i que vam ser capaços de recuperar, en què s'expliquen les primeres normes pesqueres que es van dotar a Catalunya. Catalunya sempre ha sigut pionera a Espanya i a Europa en reglar el sector i, per tant, oferint garanties als seus pescadors i pescadores i també les cofradies. En tercer lloc, un conjunt d'accions pedagògiques que hem anat desenvolupant en els anys passats i que seguim fent. És a dir, la part pedagògica a les escoles, a les xiquetes i xiquets, jo crec que té un impacte molt important, és a dir, formar i educar els xiquets i xiquetes en la cultura marinera, en la cultura gastronòmica, però també la cultura del seu passat i del llegat històric, té una part d'impacte que no podem menystenir, sinó al contrari, posar-la en valor. I, per últim, la part de publicació de material divulgatiu. L'instrument més oportú que tenim avui, que són les xarxes socials, però també material elaborat per a l'ocasió. Com us deia, tot això ha anat de la mà d'una mar de contes, un projecte dels GALPs i de la Federació Catalana. També
en les publicacions de material didàctic i divulgatiu que el Grup d'Acció Local de la Costa Brava i del Mar de l'Ebre hem publicat en els últims anys i que efectivament no hem deixat de banda, com us deia, el territori que estava comprès entre els dos galps existents i que era important que tinguessin aquest recolzament. El Galp Mar de l'Ebre, bàsicament, el que vam fer va ser, a través del juny del 22, la necessitat d'una recerca i definir criteris de valor en l'àmbit del patrimoni, des dels municipis, des de l'Ametlla de Mar fins a Alcanar, fins a les cases d'Alcanar. Bàsicament, inventariar llotges, barraques de pescadors, confraries, drassanes, fars, passos de barcassa, el cas nostre, embarcacions. Tot això ho vam encarregar a una empresa, Ancesis La Bola, que ens va fer un inventari molt exhaustiu. Vam presentar els resultats al novembre del 22 i que això va derivar a la publicació d'una guia. Evidentment, no vam poder reflexar el contingut de la guia, de l'inventari, perquè era molt extens. Això ho tenim catalogat i inventariat. I al desembre del 24 vam presentar aquesta guia del patrimoni a través de fitxes dels 7 municipis del nostre àmbit d'actuació i que va tindre un cost tant el que és la recerca de l'inventari, l'elaboració del patrimoni de l'inventari, com la guia de 16.867 euros. A la Costa Brava, exactament el mateix, un treball similar, una guia del patrimoni marítim de la Costa Brava, en la qual s'han inventariat 52 elements del patrimoni immoble. D'esta guia van aparèixer 2 productes, una campanya de comunicació a les xarxes per a promocionar cada espai, cada setmana. Cada divendres se presentava un espai del patrimoni marítim i pesquer i, per altra banda, cadascun dels 8 municipis del Galp se van fer uns díptics creats ad hoc per explicar els 5 espais més emblemàtics i que repartien a les oficines de turisme. Per tant, un àmbit territorial també molt extens, des de Blanes fins a Portbou, patrimoni moble i també a través d'esta guia, que és accessible i que a més és una guia que ha quedat molt bé, és un resultat molt xulo i que com a projecte ve un total d'11.000 euros pel que us explicàvem. Per tant, 2 territoris diferents però que decideixen en metodologies similars inventariar el seu patrimoni, posar-lo en valor i aprofitar aquests actius des d'un punt de vista turístic. A mi sempre m'agrada dir que els Galp, el que posen en el paraigües i en el concepte de l'economia blava, és aquell paradigma que posa en valor el territori sense anar contra els seus actius, sense aprofitar-se dels recursos. Precisament el que fa és tot el contrari. Posar en valor els actius naturals, els actius paisatgístics, els actius pesquers, perquè no entendríem economia blava sense preservació i sense concepció de l'àmbit també patrimonial. I això és el que hem aconseguit. Crec que ho hem fet de la millor manera, però que des d'una vessant de sembrar una nova mirada sobre el patrimoni de la nostra pesca. I això ho hem fet d'una manera conscient, però que en primer lloc ha servit per diagnosticar el patrimoni pesquer i està en procés de catalogar-lo. I aquí jo crec que a la Costa Brava hi ha hagut una percepció de patrimoni més accentuada que, per exemple, al sud. El Museu de la Pesca de Palamós, per exemple, ja va assentar un precedent i això ha servit també per a que a les Terres de l'Ebre prenguem consciència de la importància de catalogar i de preservar el patrimoni. Això dona peu, en segon lloc, a produir accions culturals i divulgatives a través de vídeos, publicacions i tallers. I ja hi ha una feina feta que no existia, que ens porta, sense cap mena de dubte, a posicionar els Galps com a referents en la cultura marítima. I això, òbviament, ens porta a assentar les bases per a futures accions educatives i turístiques, tenint present el mar, tenint present el nostre passat, sent conscients de les dificultats del present, però que efectivament no podem mirar al futur sense prendre consciència de la magnitud del llegat històric a nivell pesquer als nostres pobles, viles i ciutats, i que, repeteixo, he dit al principi, sense el paper i sense el pas de la pesca des de temps immemorials, des dels grecs, des dels íbers, des dels romans, no seríem avui la comunitat pesquera que som i també, efectivament, no podríem assumir el llegat i els reptes que té per davant el sector pesquer sense prendre consciència i mirar una mica enrere. Això és tot. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Joan. Com dic, és gerent del Galp Mar de l'Ebre. I per últim, per acabar,
coneixerem un projecte vinculat a Occitània, de la mà de Pierre Lement, que és gestor de projectes i programa líder europeu. Pierre, si estàs per aquí, pots connectar el teu micro i fer la teva presentació. Nosaltres deixem de compartir. Bonjour, vous m'entendez? Oui. Est-ce que vous voyez mon écran? Oh là là, qu'est-ce qui se passe? Vous voyez mon PowerPoint? Oui, oui. Oui? Ok. Hop. Ok. Bonjour, vous voyez Tericop? Bonjour Pierre, non, moi je ne le vois pas en tout cas. Ah. Partager. Ah, c'est bon, c'est revenu. Là, vous voyez le PowerPoint? Oui. Oui. Ok. Alors, je vais vous parler de... Alors, bonjour, je suis Pierre Lemaine, je travaille au sein du GAL Pays Pyrénées-Méditerranée. C'est un territoire qui est tout au sud de la France, à la frontière avec l'Espagne et avec la Catalogne. Nous sommes un GAL et nous sommes un GALPA. Et je vais vous parler d'un projet un peu spécial parce qu'il a été mené entre un territoire organisé en Tunisie et avec 3 territoires français. À la base, nous avons travaillé avec l'Union européenne pour créer 5 GAL en Tunisie pour une expérimentation après la révolution dans les pays arabes. Et en travaillant pendant 2 ans en Tunisie, on a créé un GAL dans les îles Kerkena. Donc, normalement, vous devez voir une carte là. Vous voyez la carte? En fait, ça ne défile pas, on reste sur la première page de présentation. Et là? Là, c'est bon. Merci. OK. Et donc là, vous voyez une carte où il y a en bas de la Tunisie des îles qui s'appellent Kerkena ou Kerkna et dans laquelle on a monté un territoire organisé de type leader ou GALPA et avec laquelle on a travaillé pendant 2 ans sur différentes thématiques avec un diagnostic et on a monté avec eux une stratégie de développement. Et ils ont beaucoup de problématiques, notamment sur la pêche. Et ensuite, donc une fois que ce territoire était organisé comme un leader, comme un GAL, il manquait un élément important, c'était la coopération. Donc on a proposé à des territoires en Occitanie, en France, de venir faire de la coopération avec ce territoire tunisien. Et nous sommes tombés d'accord entre les Tunisiens et les Français pour travailler sur 4 thématiques. Alors les territoires français, ce sont le pays Pyrénées-Méditerranée, le territoire GAL de l'Est audois, et le dernier, c'était Vidourle-Camargue, qui sont des GAL et des GALPA. Mais on a monté ce projet avec Leader, avec du FEADER, pas avec du FEAMPA. On aurait pu le faire avec l'autre, mais on a choisi ça. Et donc, on a travaillé sur 4 thématiques entre les Tunisiens et les Français. La première thématique, la plus importante au départ, ça a été l'invasion des crabes bleus. Alors, je sais qu'il y en a aussi chez vous, notamment dans le delta de l'Èbre. En Tunisie, il y en a énormément. Tout a commencé par là. Et en France, il a commencé à arriver aussi en 2018-2019. Et donc, on était très, très effrayés. On avait très peur de la venue du crabe bleu chez nous, notamment au regard des huîtres et de l'ostréiculture. On avait peur qu'ils détruisent tous les parcs. Donc, l'idée a été d'apprendre chez les Tunisiens comment ils faisaient pour lutter contre cette menace que là-bas, ils appellent Daesh. Pour eux, dans les îles Kerkena, le crabe bleu, ils l'appellent Daesh, pour vous dire qu'il détruit tout et que c'est horrible. Donc, ça a été le premier thème. Le deuxième thème sur lequel on a travaillé, ça a été le marketing des produits de la mer. Parce que pour information, les Tunisiens vendent beaucoup de produits de la mer en Asie, et notamment le crabe bleu. Donc, nous, on avait des choses à leur amener, et eux avaient des choses à nous apprendre. Donc, c'était vraiment un échange entre les territoires. La troisième thématique, ça a été le développement de l'agroécologie.
Donc chez nous, c'est quelque chose qui est très développé. Et en Tunisie, ils ne l'appelaient pas comme ça encore. Ils ont des pratiques de préservation de l'eau qui sont très importantes sur ces îles-là, parce qu'ils sont au sud. Donc nous, on a amené des techniques et eux ont amené des savoir-faire qu'ils avaient depuis longtemps sur la sécheresse et qu'on a appris à leur regard. Et enfin, la quatrième thématique, ça a été la pollution plastique en mer. Donc là, a priori, l'avantage était surtout pour les îles Kerkena, pour les Tunisiens, parce qu'il y a du plastique partout, des bouteilles en plastique, il y en a en mer, il y en a sur terre. Les nasses, les filets de pêche, il y en a partout en mer, ils sont envahis. Les nasses sont des nasses en plastique, et donc une fois qu'elles sont détériorées, elles sont mises en mer. Donc c'était envahi de plastique. Donc là, l'idée, c'était d'amener notre savoir-faire pour traiter le plastique, et de l'autre côté, eux, de traiter ce plastique pour le revendre, et ils avaient besoin de marché. Et donc, pour ce faire, on a fait des échanges. On a fait des échanges, alors pas juste avec des pêcheurs ou avec des agriculteurs, mais des échanges avec des scientifiques, des échanges avec des chefs d'entreprise, avec des élus, parce qu'à ce moment-là, c'était en 2019, en Tunisie, il y avait création des collectivités locales, des mairies, il y avait des maires, une décentralisation venait de commencer en Tunisie, et donc c'était aussi intéressant d'échanger entre leurs nouveaux élus et les élus français ou européens, pour savoir avoir des échanges d'expériences. Et enfin, et des techniciens ont participé, agriculteurs, pêcheurs, scientifiques, donc élus, chefs d'entreprise et techniciens. Et donc, on est allé avec une grosse équipe française des 3 territoires français en Tunisie, d'abord sur les îles Kerkena, pour voir directement les acteurs locaux, comment ils faisaient, notamment sur le crabe bleu, sur la pêche, sur l'agroécologie, etc. Ensuite, on est allé dans une ville un peu plus grande qui est Sfax, qui est sur le continent africain, où il y a des entreprises plus grosses qui avaient des capacités de commercialiser des produits de la mer, qui avaient des capacités de traiter le plastique qui était récolté en mer. Et enfin, on a fini à Tunis avec les administrations centrales et avec des scientifiques de très haut niveau pour pouvoir avoir des solutions, notamment au regard du crabe bleu et administratives pour faire des échanges. Donc ça s'est fait comme ça en 3 niveaux. Donc des visites en Tunisie et ensuite il y a eu des visites de Tunisiens sur les 3 territoires français qui ont suivi. Quels ont été les bénéfices directs de ce projet de coopération? Il y en a eu beaucoup, en fait, auxquels notamment on ne s'attendait pas. La première, ça a été, on a créé des formations en agroécologie pour les agriculteurs tunisiens avec des techniques françaises. Et les agriculteurs français qui allaient en Tunisie ont appris des techniques tunisiennes qui étaient déjà réalisées. Ensuite, on a créé une filière de récolte du plastique sur terre et en mer avec des gens qui allaient récolter partout le plastique. Donc, il y a eu création d'emplois. Ensuite, il y a eu création d'entreprises pour transformer ce plastique et le classer en différents types de plastique et ensuite le vendre en Europe et aux États-Unis notamment, avec des marques comme Fiat. Par exemple, si vous avez une Fiat, vous avez peut-être vos plastiques de la voiture qui sont fabriqués avec du plastique qui vient de Kerkena, ou alors Patagonia, les vêtements Patagonia sont fabriqués avec du plastique recyclé qui vient aussi de cette île-là. Après, il y a eu donc cette filière qui a été créée de zéro. On est parti de zéro et maintenant, les îles sont beaucoup plus propres. Il y a beaucoup moins de plastique à cet endroit-là. Il y a eu la fabrication des expérimentations de fabrique de nasses pour attraper les crabes en métal et non pas en plastique, donc qui ont été faites en collaboration entre les Français chez nous et les pêcheurs tunisiens pour arriver à avoir des nasses très efficaces qui capturent beaucoup de crabes et qui ne se dégradent pas, que le plastique ne se dégrade pas en mer. Ensuite, les scientifiques ont échangé entre eux beaucoup les données scientifiques sur le crabe bleu. Donc, il y avait une grande connaissance du crabe bleu par les scientifiques tunisiens. Ça a appris chez nous à avancer plus vite dans la connaissance de cette espèce et donc pouvoir mieux lutter. Ensuite, donc, je vous ai dit, il y a eu des voyages d'études entre les acteurs et français et tunisiens des 2 côtés. Et ensuite, il y a eu ça, on ne l'avait pas prévu vraiment à la base, mais il y a eu des échanges très forts entre les élus tunisiens et les élus français sur la façon de mettre en œuvre la démocratie locale sur les territoires en Tunisie. Donc ça a été les objectifs
direct. Ensuite, il y a eu le Covid qui est arrivé en 2020, qui a bloqué beaucoup des échanges qu'il y avait eu à ce moment-là. Mais c'est reparti ensuite, avec notamment une mission qui a été menée par le ministère de l'Agriculture, qui n'est pas finie, qui est en cours, par le ministère de l'Agriculture français. Ce qui s'appelle le projet, c'est Cluster Med Project, et qui a pour objectif de développer la méthode LEADER au sud de la Méditerranée, donc dans les pays du sud de la Méditerranée et en Afrique. Donc il y a un projet de LEADER Africa qui est en cours et qui espère pouvoir amener des informations à la Commission européenne pour une extension de la méthode LEADER en Afrique. Voilà, c'était un petit résumé de notre projet Terricop et Devloc, parce qu'en fait, il y a eu 2 ans avant. Je vous ai mis une petite vidéo sur le chat pour avoir un résumé avec sous-titres. Il y a des sous-titres dans toutes les langues de cette expérience qui a duré en fait 3 ans. Merci beaucoup. J'ai fini. Allô? Oui, merci beaucoup, Pierre. Merci beaucoup, Pierre. Les experiències. Obrim ara, si us sembla, l'espai de debat, d'intercanvi de preguntes. Si teniu algun dubte sobre els diferents projectes que s'han presentat avui aquí, sapigueu que aquests projectes seran la base sobre els que treballarem a la sessió del dia 28 de novembre a Barcelona, igual que els que hem treballat en els seminaris precedents, també serviran de base pels debats que hi haurà el dia 26 en la jornada de Cooperar per Transformar dedicat a l'àmbit rural. Si teniu alguna pregunta, algun dubte, us llegim pel xat, si no podeu obrir els micros i fer la vostra aportació. Sí, jo tenia una pregunta, he aixecat la mà. Si em sentiu? Sí, quan vulguis. Sí. Bueno, jo soc Geraldina, soc al GALPA dels Pirineus Orientals, doncs el mateix territori que en Pierre que ve de presentar el projecte Terricop. I jo justament tenia una pregunta. Vosaltres, GALPs de Catalunya, teniu interès, potser, i també de Menorca i de Mallorca, teniu interès també a treballar amb l'altre costat del Mediterrani, el Mediterrani Sud? Qui vol respondre? Teu interès? Sí, jo contestaria l'interès hi és sempre i ara estem en un moment, però, que primer, segurament, i així ho hem comentat en alguna reunió que hem tingut, ens hem d'endreçar una mica perquè amb els 5 GALPs puguem treballar en la mateixa línia abans d'obrir projectes, jo diria, més de gran abast territorial. Llavors, sí, l'interès, jo diria que sí, però pas a pas, perquè tenim feina també amb això. No sé si voleu afegir res. Des de Mallorca sí que tenim interès. De fet, van intentar fer un projecte amb el sud del Mediterrani, amb un GALP d'Itàlia. Finalment no es va poder, però encara tenim interès per l'any vinent de la convocatòria NextMed. Per tant, nosaltres sí estem bastant interessants en aquesta col·laboració nord-sud. Jo sí que m'agradaria afegir com a idea, perquè ho vam parlar en alguna ocasió i no es va materialitzar, i possiblement davant de l'escenari de reducció de fons estructurals i de risc de que s'acabi convertint en un únic fondo, com sembla que sona, que evidentment estem molt al principi, recuperar la vella idea d'establir una sinergia entre la zona nord-occidental del Mediterrani. És a dir, tot el que és la zona, si recordes, Geraldine, fa alguns anys vam fer una trobada a Barcelona en la qual van participar representants de Balears, el vostre FLAC. Bé, com a idea, perquè és veritat que tenim una singularitat compartida, el País Valencià, Catalunya, les Balears, tota la zona de França, fins i tot alguns FLACs d'Itàlia. Jo crec que com a idea, bé, com a punt de treball, és important que tinguem contacte i establir sinergies més enllà de trobar-nos cada 2 anys o cada 1 any a les trobades europees de FAIMNet. Això jo crec que com a idea
sí que ho podríem treballar. Conscients que, com deia la meva companya, tenim molta feina i moltes responsabilitats a les quals ens falten hores. Més que voluntat i ganes, ens falten hores. Sí, sí, esclar. Podríem intentar tornar a treballar sobre aquest objectiu i em sembla que Barcelona serà un lloc ideal, no?, per poder presentar això d'una manera més oficial. Potser seria interessant que els nostres responsables tinguin la mateixa veu, no?, o el mateix objectiu. Jo, si em permeteu, primer em presento, soc Iciar Segarra, la subdirectora de Pesca i Aqüicultura i Estructures Pesqueres de Catalunya, i aprofito, Geraldine, la pregunta que fas per encoratjar-vos a tots els GALP, no només marítims, sinó també els rurals. Creiem des del govern que ara és un moment importantíssim d'unió del Mediterrani europeu perquè tenim reptes en el cas marítim molt importants. La implementació o la reforma d'una política pesquera comuna que tingui en compte d'una vegada per totes aquest component mediterrani que és diferencial a la resta de mars europeus. Òbviament, no hem de parlar en el sector pesquer de la defensa de la rentabilitat, la sostenibilitat econòmica i social que malauradament estem veient en risc, i és el moment d'unir-nos a tot el que és el Mediterrani espanyol, França, Itàlia, i els GALP teniu un paper imprescindible per fer arribar a les nostres societats que un Mediterrani sense pesca i aqüicultura no és un Mediterrani. Va molt més enllà que un sector econòmic, és la forma, jo crec que els projectes que heu presentat tots són l'exemple claríssim que la pesca, l'aqüicultura, el que és la nostra cultura, el nostre patrimoni, la nostra salut, la nostra gastronomia, el nostre benestar. I, per tant, crec que, com deia també Joan, en la defensa dels fons europeus i en l'assoliment que una política pesquera comuna tingui comú el que és comú, però tingui diferencial el que és mediterrani, crec que teniu molt paper a fer. I sí, us convidem a la trobada a Barcelona a treballar plegats. Aquí els nostres GALPs, però tots compteu amb el suport del Govern de la Generalitat per tirar endavant aquestes iniciatives. Gràcies. Moltes gràcies. Jo la setmana passada estava a la l'île des Ambiers, amb el GALP costat Nice, Marsella, tot això, tota aquesta zona. I justament hem parlat de tot això. Eren les trobades dels GALPs al nivell nacional francès. Però és veritat que tots tenim els mateixos problemes i justament sobre el Mediterrani en tenim un més que no ens reconeixen al nivell dels altres territoris europeus. Doncs és veritat que hem d'assolir aquesta veu del Mediterrani d'una vegada encara més fort. Estic d'acord. Molt bé, hi treballem. Jo, si em permeteu, també encoratjar-vos també a inscriure-us a les jornades, sobretot el dia 28. Crec que se'ns farà curt per tots els temes que es volen plantejar, que es volen posar sobre la taula. Ara aquí, en un petit debat, ja han sorgit la necessitat de col·laborar més profundament. Jo crec que allà, a Barcelona, tindrem aquesta ocasió que sigui l'espurna perquè aquesta col·laboració transfronterera entre tota la Mediterrània occidental pugui tirar endavant. Per tant, necessari que assistim tots en aquesta trobada i que ens puguem trobar allà per compartir, per debatre, per entendre projectes i per això enfortir aquesta col·laboració tan necessària en reptes que són comuns a tota la Mediterrània. No és exclusivament ni de Catalunya ni d'Occitània. No sé si hi ha alguna intervenció més. Hi ha Antoni, el director general. No sé si... Bueno, està connectat, però no sé si...
No sé si el senyor Antoni Espanya, que és director general de Pesca, de Política Marítima i Pesca Sostenible, està connectat per fer-nos unes paraules de tancament. No? Sí, estic... Us he anat escoltant perquè vaig en ruta i la qualitat de so i imatge no és gaire bona, però sí, us he anat seguint. I no res, encoratjar-vos a seguir aquesta cooperació interregional. Com dia l'Itziar, creiem fermament que aquesta col·laboració pot donar fruits molt interessants i també que aquestes jornades preparatòries a la trobada que farem al novembre a Barcelona, també tenim moltes esperances en que d'aquí surten coses importants. Agrair-vos a tots la implicació, sobretot als grups d'acció local de Catalunya que han portat el pes d'aquesta jornada i que, com heu pogut veure, fa anys que estan implicats, estan en projectes molt interessants que poden aportar a la resta de galps de la regió idees o coses que puguen ser d'aplicació a les seves respectives regions. Igualment, agrair als ponents d'altres parts de comunitats del Mediterrani que ens han explicat la seva experiència. D'acord? I a tothom. Moltes gràcies, director general. I bé, sense més, jo sembla que ho podem deixar aquí. Sabeu que ho tenim, ho hem gravat, serà penjat a partir de la setmana vinent al canal de YouTube d'Arca, on podeu trobar també la resta de seminaris. A través també us animem a visitar la web de la trobada cooperarpertransformar.cat, on trobareu, a banda de l'informari d'inscripció, informacions pràctiques per la vostra estada a Barcelona. I res, ganes de trobar-nos al novembre a Barcelona per compartir i per millorar la qualitat de vida de les comunitats rurals i marítimes de l'Euroregió. Moltes gràcies a tots i fins al novembre. Gràcies. Adéu, gràcies. Adéu-siau. Merci. Adéu, vagi bé. Merci. Merci, Pierre. Gràcies, Judit. Gràcies, Alba.